Parlem d'història contemporània a la 52a edició de la Fira del Llibre i ho fem amb Ferran Nebot García, que ens presenta la Segona República i la Guerra Civil a Betxí, un treball publicat per la Universitat Jaume I de Castelló dins de la seva col·lecció Història. Ferran, benvingut, i per portar la història contemporània i la història local així a la Fira del Llibre. Hola, bon dia i moltes gràcies per donar-me aquesta possibilitat en este marc i en aquesta fira tan important. Què trobem en este llibre? Un període molt concret, Segona República i Guerra Civil, a una localitat de Castelló com Betxí. Sí, la meva pretensió ha estat analitzar de forma exhaustiva tot el període republicà a Betxí, des de la proclamació el 14 d'abril fins a l'entrada de les tropes franquistes l'1 de juliol del 38. He tingut sort perquè a Betxí hi ha un arxiu molt complet que durant molts anys s'ha cuidat moltíssim i per tant ara jo crec que és un arxiu exemplar. I per tant he pogut comptar amb pràcticament la totalitat de les fonts. El llibre va tindre una elaboració bastant llarga en quant a temps i les primeres entrevistes orals que tinc jo fetes en els personatges que en alguns casos cite són de fa 30 anys. És a dir, que s'ha anat combinant la font documental en la font oral. Sí, sí. Un poc la gènesi és la meua curiositat pel període, sobretot en escoltar parlar a la gent gran, que sempre m'agrada d'estar un poquet en contacte amb ells. Ells van ser un poquet els que em van despertar eixe interès pel període, per la seva història. En la introducció faig una breu referència, he volgut fer una miqueta d'homenatge a eixa gent que mai ningú, sempre havíem volgut contar la seva experiència vital i mai ningú fins al moment l'havia posat en paper i ho havia divulgat, i això també ha sigut una intenció. Posar en valor i sobretot sí. recuperar la memòria de les persones. Gent. I en certa mesura també la dignitat. Sí, sí, sí. Sí. I com t'he dit, he tingut la sort que l'arxiu de Betxí està molt, molt complet. Les fonts hemerogràfiques de l'arxiu local de Castelló estan molt completes. He pogut fer una consulta exhaustiva de tota la premsa de Castelló de l'època. També un treball important del grup d'història local de la Universitat Jaume I que m'ha permès també tota la consulta de l'arxiu de Salamanca. Tot això m'ha fet que el que sí que puc contar és amb una gran abundància de documentació. Tienes una guerra i una república, però quines conclusions has pogut arribar a l'hora de fer aquest treball, sobretot i aplicat a la localitat de Betxí? Sí, en primer lloc, jo crec que siga Betxí interessa, és una localitat que pot aprofitar per una extrapolació de resultats en quant a que és, com a mínim, la província de Castelló, perquè és una població en els anys 30 tenia escassament 2.000 habitants, 2.300, com més del 50% de les localitats de la província en aquell moment. Per tant, és una població bastant... Podria ser un prototip. Sí. I en segon lloc, en certa forma és el que he volgut plasmar en el llibre, la Segona República i la Guerra, de l'esperança a la derrota. Jo en la primera pàgina poso dos frases curtetes. Una és d'un mestre republicà molt implicat en tot el procés i que diu que Betxí se prepara en les armes de la seva revolució, que és l'escola. I això ho fa en una crònica que ell presenta per a la inauguració de la primera escola que s'inaugura a Betxí durant el període. Un grup escolar Dualde. Sí. I després he tingut un poquet, no sé si la vanitat ha sigut un poquet també un xicotet d'homenatge al meu pare, i he posat per acabar una frase que sempre me contava el meu pare, perquè ell va ser un xiquet refugiat a València durant l'últim any de guerra, i ell sempre me contava: és molt dur haver d'abandonar ta casa amb allò poquet que pots durar al coll i anar-te'n sense saber quan tornaràs.
he col·locat aquestes dues frases al començament un poquet per l'esperança d'aquest mestre l'any 30-32, quan s'inaugura l'escola, i un poquet d'aquesta incertesa, d'aquesta sensació que el meu pare va recordar fins l'últim dia de la seva vida, és abandonar-se a casa en allò que te pots endur. Però ara estàs de llibre, la Segona República i la Guerra Civil a Vigic, que el seu fill, Ferran Nebot García, ha pogut plasmar i sempre tornarà, sempre estarà al llibre. Sí, i jo he pogut constatar dos, tres cosetes. Una il·lusió grandíssima als inicis, una il·lusió grandíssima. El món de la cultura estava en ebullició. Se van inaugurar dues escoles a Vigic, una localitat de 2.000 habitants, que s'inauguren dues escoles en un període de 5 anys, això no és inaudit. Serà l'aposta de la República. I després la participació de les dones. Les dones van formar part de les meses electorals, eren interventores en les eleccions, participaven dels mítings. O sigui, la dona va començar a implicar-se en tot el món que estava en aquell moment en una efervescència grandíssima, que era la política. I després, com a poble molt vinculat a l'agricultura, he intentat centrar-me bastant en el món del camp, el món de la taronja, què va significar, i sí que puc constatar que les fluctuacions econòmiques de la situació de la taronja van marcar molt l'estat d'ànim també, perquè, en certa forma, algunes de les esperances haveren hagut d'anar acompanyades també de recursos econòmics. La taronja no va viure el seu millor moment en aquells anys, i això també se va sentir. Estes i més coses trobem així a la Segona República i la Guerra Civil a Vigic, un treball de Ferran Nebot García publicat per la Universitat Jaume I de Castelló dins de la seva col·lecció d'història. Ferran, ha estat un plaer parlar amb tu, presentar este llibre, presentar la memòria, un homenatge al teu poble, en certa mesura, al teu pare, però sobretot en posar en negre sobre blanc la memòria de Ciutadans i la memòria de Vigic i la memòria d'aquelles persones que varen viure la guerra. Moltes gràcies a tots vosaltres per acollir-me avui ací. Ha sigut un plaer per a mi. No esperava mai de la vida quan vaig començar este treball que un dia me trobarà ací presentant-lo. Des del Jardí de Vivers. Moltes gràcies. Un plaer. Sí.